I a Portugal també està controlat després d'una setmana l'incendi forestal de l'Algarve. Membres de l'exèrcit substituiran ara més de 1.300 bombers per acabar d'extingir les flames. Una tasca que es preveu complicada per les difícils condicions meteorològiques. Hi ha 40 ferits lleus i un de greu, i s'espera que avui les 41 persones que encara estan desallotjades puguin tornar a casa seva. S'han cremat alguns habitatges i encara no se sap quina és la superfície total afectada pel foc, que ha arribat a estendre's per un perímetre de 100 quilòmetres.